Veient aquests mestres, no ens podem estar de preguntar-nos si l'esforç pedagògic o social per la millora de l'ensenyament i, al capdavall, pel desenvolupament més digne de les pressions i les influències negatives pel noi rep a l'edat de la creixent. La problemàtica de l'educació ha arribat ni és per mantenir per més sorts diferents entre un noi d'un suburbi, d'una zona benestant o d'una zona rural. Malauradament, aquest problema s'accentua més encara amb el pudent avenedor de la societat en què vivim, fruit del sistema econòmic establert, que estimula necessitats aparents i crea falsos models de vida a través dels mitjans de comunicació. Les imatges que presentem són prou conegudes. Les hem escollides només per manifestar-hi les nostres inquietuds. Constatem que en el mestre, en l'exercici de la seva professió, la tasca pedagògica i la funció social com a ciutadà es troben íntimament relacionades. Però és possible mantenir aquest lligam? Es pregunten molts mestres. Sovint la realitat no hi troba en l'ambient social que el circumda, no sols està en franca discordança amb les aspiracions escolars, sinó que fins i tot les anul·la. En el context d'aquesta problemàtica ha estat situat el tema general que l'escola d'estiu de 1970 proposava als mestres. Els esquemes comprenien quatre aspectes. Evolució psicològica del nen des del punt de vista tema educatiu. Possibilitats de l'escola en la promoció social. En totes les qüestions plantejades eren evidents la desigualtat social i el poder de la societat de consum amb els seus mitjans de comunicació. La situació d'alguns homes és pràcticament invariable tot al llarg de la seva vida. La societat no en va tenir cura quan eren uns infants ni ha fet res en cap moment per promocionar-los. Com poden, doncs, pensar en la superació personal i col·lectiva? Com poden ser conscients de la seva realitat personal, històrica i social? Com poden ajudar els seus fills? La nostra societat, en general, valora la persona en funció dels diners que guanya, dels títols que té, del prestigi que ha assolit o de la seva ascensió vers una capa social més alta. Tot això implica una segregació més profunda de tots aquells a qui la ignorància i la correlativa falta de mitjans per superar-la han condicionat per sempre. Aquest problema és ben conegut a les grans ciutats, on és alhora agreujat per la manca d'espai i per l'especulació del sòl. No és solament a les barraques que viu la classe obrera. També viu en blocs, en barris sencers de blocs. I els que han prosperat i han pogut triar un lloc millor, de fet, també viuen sota el signe de la massificació o de les ambicions classistes de la societat. Una discriminació paral·lela també existeix en el camp de l'educació. Quants barris s'han construït sense tenir en compte el nombre suficient de places escolars, biblioteques, llocs de reunió i els espais per a l'esbarjo dels infants? L'educació del nen està condicionada per l'escola, per l'ambient de la família i pel barri. És evident, però, que com més abandonades es troben les famílies i els barris, més s'accentua la diferència entre la cultura que l'escola vol donar i la que el noi troba a casa seva o al carrer. No en fem res de plantejar-nos obertament l'educació dels nois si no aconseguim alhora unes condicions que afavoreixin la vida cívica normal de les famílies i els barris. Fins ara, ben pocs nens passaven a l'ensenyament mitjà. Molts pares condicionats per la comunitat, la desigualtat d'oportunitats. L'etapa preescolar i el batxillerat unificat polivalent no són gratuïts. Això condiciona necessàriament i deixa en franc desavantatge els d'aquells que no poden pagar aquest ensenyament.
Mentre sigui mantinguda la discriminació econòmica i no s'aconsegueixi una autèntica obertura a tota la col·lectivitat, tal situació continuarà. Un altre aspecte tractat en aquesta escola d'estiu centrada sobre el tema escola-societat fou el dels mitjans de comunicació. En aquest sentit, tothom constatà la falta de sensibilitat de bona part d'on venen en el món de la imatge, el cinema, la televisió, els còmics, les revistes il·lustrades, la publicitat. No cal enumerar els avantatges d'una comunicació honesta, però en aquests medis és a tothom cerca més el propi profit que no pas de fer un autèntic servei. Una informació sectària, intervinguda, deformada, actua fortament i negativament sobre la mentalitat infantil i sobre la dels adults. Són incalculables les imatges i els comentaris que les acompanyen que poden tenir conseqüències deformants. Quantes vegades hem constatat que tot parlant de solidaritat, d'ajut mutu i de virtuts cíviques es promou el desig de poder, de propietat i de riquesa com a valor més alt? La presentació sovintejada de l'homicidi, de la violència i de l'erotisme com a temàtica fonamental associada al consum, ofereix una falsa imatge de la vida desitjable i deforma i ofega la sensibilitat. Costa poc riure amb complaença davant la simpatia d'un personatge sàdic, sobretot si es tracta de l'heroi. Sens dubte que això afavoreix una insensibilitat envers el bel·licisme, perquè crea en el noi la necessitat de viure com un altre Superman o un James Bond. Cal preguntar-se com una massa respondrà culturalitzada amb aquests mites. La publicitat disposa no sols de tots els mitjans massius de comunicació, sinó que alhora pot invertir fàcilment els seus diners per conèixer millor quins són els punts sensibles i els estímuls que calen per dirigir les masses. Productes. L'escola que desitgem vol formar els nois i fer-los capaços de pensar per ells mateixos. La societat els massifica. Mentre l'escola que cerquem intenta fer ciutadans actius i amb esperit de servei, la societat fomenta el comodisme perquè ho dona tot fet. Mentre l'escola que anhelem vol afirmar el treball en equip, la societat afavoreix l'individualisme i l'esperit de competència. Mentre l'escola que pretenem vol valorar l'esforç i el treball, la societat enalteix el murri que se'n surt a l'esquena dels altres. Mentre l'escola que propugnem vol respectar la personalitat de l'infant, la societat el pressiona i l'aliena contínuament per fer-ne un instrument dòcil al servei del sistema dominant. Mentre l'escola que defensem ambiciona poder fer homes lliures i responsables, els fets de cada dia n'aconsegueixen uns altres. La tasca pedagògica que tothom pugui fer, pares, educadors, ciutadans, esdevé pràcticament esgarrada i deformada pel poder de l'estructura socioeconòmica en què vivim. L'egoisme, les falses seguretats i la por. El panorama és ben desolador.